Les Balears, no obstant això, són una de les autonomies on la població creix any rere any i la despoblació és un fenomen que quasi no s'observa, tot i que hi ha municipis que sí que han perdut residents entre l'any 2017 i el 2018. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, entre aquells municipis que han reduït més la seva població es troben Escorca, Puigpunyent i Deà, a Mallorca, Aleó i Sant Lluís, a Menorca, i Santa Eulària del Riu i Formentera, a les Pitiuses. Per contra, el municipi de les Illes que més ha crescut en població el darrer any ha estat Santanyí, a Mallorca, amb quasi 800 habitants més.